pressió, angoixa, nervis, gent que corre sense rumb. El poble mana, el poble demana diversions barates. Diversions barates. Episodi menys 27. Confinament. Segona part. Fagos en el caso de las células procariotas. Ello también nos lleva a otra cuestión. En mi opinión, la enorme extensión actualmente de la variante Omicron no se puede explicar por el modelo de contagios. Després del confinament sortirem millors persones. A l'aire lliure hi ha menys possibilitats de ser infectats per virus. És de vital importància acumular menjar i beguda en cas de que haguem d'estar gaires dies confinats. Luego hacemos un esfuerzo de rotación sostenido, dejamos salir un poquito ese gas que posee el espumoso. Puta madre que los parió. Look at that shit. Mai se sap de quin mal hem de morir. Nou de cada 10 metges recomanen confinar-se amb gent de confiança. Avui només hem parlat del confinament, segona part. En algun altre episodi parlarem de les diversions barates als hospitals. Fins llavors, a reveure! Go. Early 40s, anyway, mid 40s. But he's a big fat guy. Sam? Almost. Oh my god. Que fills de puta volessin no veuríem mai el sol.